escriptora sóc jo. Jo sóc les meves lletres. Quan era adolescent em creia poeta, ja et dic que no va durar més i s'ha de tenir molt d'art i moltes tables per escriure poesia, jo no en sóc capaç. Si no recordem el passat, crearem uns falsos demòcrates, una societat que no entén d'on venim. Tu creus que estem oblidant d'on venim? Hòstia, però no creus que hi ha un cert interès polític perquè això no s'oblidi? No és que tingui més drets, sinó que tinc més privilegis que un home, o que usaré la meva llibertat per posar denúncies falses, aleshores aquí estem alterant la realitat d'una manera esgarrifosa. Ella alimenta el mite de la tradwife en moltes coses que ella fa, com per exemple el to de veu pubescent. Oh, Sí, canvia molt. A més, tu per què creus que parla d'aquesta manera? A qui te recordes si jo parlo així? no creus que aquest tipus, pregunto, que aquest tipus de necessitat que pot tenir alguna entitat inculcar una sèrie d'idees pot generar el que diríem en castellà efecto rebote? Molt bones, com esteu? Sigueu benvinguts i benvingudes a aquest primer programa de Lo que dura un cafè versió català. Com esteu veient, avui estem parlant en un altre idioma i és que m'agradaria que almenys una o dos vegades al mes puguem tenir cada dijous un Lo que dura el cafè amb autors de parla catalana, ja siguin autors, creadors de contingut, polítics, esportistes, què sé jo, la gent que vulgui venir a parlar amb nosaltres, doncs pugui ser amb la llengua catalana. Avui tenim una autora espectacular, jo soc, i ho dic amb orgull, un amic seu, membre de l'Associació Literària d'Escriptors del Camp de Tarragona, associació a la que jo també pertany, i pertanyem tots dos dins de la Junta Executiva. És l'escriptora d'aquest llibre, L'oblit crea falsos demòcrates. Parlarem fil per randa d'aquest llibre, parlarem de totes les problemàtiques que hi ha a nivell social i res, no em vull esplaiar més, dono pas a la nostra convidada, Esther Garrido, autora de L'oblit crea falsos demòcrates. Molt bones, Esther. El primer de tot, la pregunta més important de totes és com estàs? Estic bé. Estic bé i estic contenta de ser aquí en aquests inicis del canal. Sí, ets la primera entrevistada que farà la versió en català, o sigui que jo estic molt content, la veritat, estic contentíssim, no només de poder iniciar aquest programa, sinó iniciar-ho amb gent coneguda, gent amiga, me considero una amiga. Clar que sí. I la veritat és que, estic amb ganes de poder preguntar, de poder debatir, tenim posicions iguals i algunes adverses, i m'agradaria que això ho poguéssim posar a la taula. El primer de tot és una pregunta, jo com a escriptor que sóc també, a mi m'agrada separar el que és l'autor i la persona, és a dir, Separem, d'acord. sí, voldria saber qui és l'Esther Garrido autora i qui és l'Esther Garrido persona. M'agradaria començar per la persona, dins del personatge. La persona dintre del personatge. Qui és l'Esther Garrido? Doncs fixa't que jo no faig aquesta separació, o sigui, ja comencem bé. Perquè, clar, si jo m'he de definir, dic que primer de tot sóc escriptora. Primer sóc escriptora periodista i després quasi bé que ja arribarà al final la persona, la friki, la que veu sèries, la que llegeix, la que col·lecciona ninos. Però és que jo diria que escriptora sóc jo. Jo sóc les meves lletres. O sigui, tu ets el teu propi personatge, perquè m'entenguis. Soc un personatge real, perquè no me poso cap màscara en cap moment i això m'aporta molts problemes, però sí, sóc una lletra. Jo sé la part periodista.
Tot i que jo em vaig estudiar periodisme per escriure, no per escriure articles, sinó per escriure novel·la i que volia, doncs això, que em polissin molt a la universitat. Tu saps que el periodisme és la meva carrera fetitxe, és la carrera que vaig poder fer. Fetitxe. Sí, és és la carrera que volia fer, l'únic que per una qüestió econòmica no vaig poder. Llavors me vaig passar a filologia, no me'n penedeixo, però sí que et dic que dintre d'un temps poder m'he donat per estudiar periodisme. Jo et dic que la vaig gaudir molt. La vaig gaudir molt, tot i que els 2 primers anys van ser una mica confosos per mi perquè estàvem també en comunicació audiovisual i en publicitat i hi havia assignatures que jo deia no sé què faig aquí, però la vaig gaudir molt, sí. Bueno, la primera pregunta, ja t'he contestat, estàs bé, no sé, pares... Ets tu mateixa escriptora i persona, cosa que m'agrada molt. Eh, val. A part de fer novel·la, perquè m'entenguis, t'has avançat en fer un altre tipus de, de subgènere? És a dir, poesia, contes... Quan era adolescent em creia poeta, ja et dic que no va durar més i s'ha de tenir molt d'art i moltes tables per escriure poesia, jo no en sóc capaç. Però sí que és cert que he escrit una mica de conte. De fet, vaig començar així trampejant que si escric una novel·la i la deixo a mitges i me poso a escriure contes i tinc un parell de premis. El que me fa més il·lusió és el que vaig ser guanyadora d'un premi internacional, que Hòstia, el van convocar a Argentina. Me vaig presentar, doncs mira, perquè em feia il·lusió, o sigui, no perquè esperés jo res, menos i de mal. sobte que rebo una trucada d'un número llarguíssim que dic, això deu ser una recepció d'un metge o alguna cosa així. L'agafo, no, que som del grup d'escriptors argentins, que no sé què, que vostè ha guanyat i tal, i que si volia rebre una placa nostra. I jo, Hòstia, que guai. sí, la vull rebre. I bueno, és anecdòtic, però m'ha fer molta il·lusió. Ah, que bé. Jo, mira, jo a molt tinc un des de lloc de fa un munt d'anys, quan feia batxillerat, o sigui, imagina't. Molt bé, molt bé. Això no ho sabia, això no m'ho havies comentat. No ho sabia, no ho sabia. No, perquè normalment penso mira, que just aquell any vaig tenir molta sort de presentar-me i tal, però bueno, sí que va ser bonic. Molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé, que guai. M'agradaria parlar, perquè tu ets l'autora d'aquest llibre que tinc aquí davant. Val? És L'oblit crea falsos demòcrates. Val. Ostres, el titular, bueno, el títol, dic titular perquè com és periodista, el títol, ostres, és il·lustrador, o sigui, me genera certa inquietud. En què et vas basar amb aquest títol? A veure, el títol, faig una cosa molt típica, que és l'extrec del text, no? Forma part del pròleg, però, clar, sí que és cert que és el que tu comentaves, no? És un títol que no deixa lloc a interpretacions. Uh-huh. L'oblit crea falsos demòcrates. Aquí ja he dit el que s'havia de dir, no? I penso que és una manera d'avançar quina intenció tinc amb el llibre. O sigui, encara no l'has obert, encara no has començat a llegir i jo ja t'estic plantejant, el problema de perdre la memòria i dos, la importància de la memòria històrica. Per què? Perquè si no recordem el passat, crearem uns falsos demòcrates, una societat que no entén d'on venim. Tu creus que estem oblidant d'on venim? Sí. Resposta curta, sí. Contínuament, contínuament. I penso que d'aquí tenim molts problemes Sí. que, clar, jo el que explico a aquesta obra, que són els anys 40, històricament és ahir. Encara hi ha persones que van viure aquestes situacions i encara estan entre nosaltres, no diguéssim. Aleshores, Uh-huh. clar, que aquesta memòria s'estigui perdent i per tant, s'estigui canviant i transformant, doncs està passant i és molt greu.
Hòstia, però no creus que hi ha un cert interès polític perquè això no s'oblidi? Pregunto una miqueta... És Parlem una de pregunta conspiracions. una miqueta capciosa, de reconèixer aquesta pregunta, però jo tinc la sensació, i sobretot ho veig a les aules, Mhm. que hi ha un interès per... No, t'ho comentava, no? Jo, a vegades que ens veiem, t'ho comento, hi ha com un rincón rojo, rincón azul, no? Que diríem a boxa. No creus que a vegades, pregunta, hi ha una sèrie d'interès polític per, en fi, per separar-nos, per, diguem, no m'agrada la paraula, però l'he d'aplicar de polaritzar-nos? Enfrontar-nos, potser? Sí, no? No sé, no creus que hi ha com un interès? O sigui, jo estic d'acord amb tu amb una cosa. La primera, que hem de saber d'on venim. Però jo crec, ara m'ho rebatiràs, jo crec que la memòria històrica s'està mal aplicant. M'explico? És a dir, s'està utilitzant la memòria històrica per buscar la manera més... Com et dic? La manera més original per confrontar-nos, per oblidar problemes reals. Què consideres tu que és cert d'això que t'estic dient? A veure, d'una banda, el oblidar problemes reals, no, no estic d'acord que s'utilitzi la memòria històrica per aquí, perquè hi ha moltes coses amb les que allunyar la nostra atenció, no? Mhm, Però sí que és cert que estic d'acord que, clar, tu, segons com expliques les coses o deixes d'explicar-les, després et resulta senzill reconstruir el discurs. mhm, I en el fons és tota la vegada el mateix. Si partim de la base de que oblidem, després podem construir la realitat que no va ser, però diem que va ser així. Aleshores, clar, si no recordem, si no sabem què va passar, i és això, i és que és una història de fa unes dècades, que històricament no és res, és molt fàcil, sí, distreure'ns i portar-nos cap a certs pensaments. Ja no dic polaritzar-nos, tot i que sí que mm, penso que políticament s'utilitzen les emocions, és una cosa òbvia. A la novel·la tracto del sentiment de la por, mhm. perquè Sí, sí. penso que això políticament es feia abans, es manipulava amb la por. En canvi, el que penso que passa ara és que se'ns manipula amb la ira. Mhm, Aleshores, si agafem una temàtica, una persona, un immigrant, no? Un tema, i enfoquem aquí un sentiment, que és el que com a humanitat ens mou, mhm. doncs són molt fàcils de manipular, al final. Sí, sí, sí. I sobretot, el que jo considero és que són fàcils de manipular amb paraules. És a dir, i en altres que ens dediquem a això, Mhm. les paraules defineixen molt, no? No és el mateix dir, perquè m'entenguis, adversari, val? Que dir feixista, m'entens? Jo ara Sí. estic veient, i això sí que entrarem en un debat, que hi ha paraules que s'estan emprant d'una manera bastant gratuïta últimament. Val? Tu creus que hi ha perversió del llenguatge? Oh, i tant, oh, i tant, oh, i tant. Hi ha un munt de perversió del llenguatge, però molt, molt, molt. Més que res perquè, bueno, jo fa un temps, no?, es parlava d'adversaris polítics i quan hi havia debats sí que eren debats potents, però clar, tu veies esquerra i veies dreta Mhm. que lluitaven entre ells, val? Hi havia un debat dur, un debat on se repartien bé, però, ostres, havia debat. A dia d'avui estic Sí. veient, no sé si coincideixes amb mi, estic veient que el que està ben és no vull parlar amb tu perquè el feixisme no es pot discutir. Tu què opines d'aquesta... És que vull centrar-me molt en aquest tema de la polarització perquè, clar, l'obra teva, val, Mhm. s'ha de tenir molt en compte aquest tipus d'aspectes, no?, per arribar a ja no entendre-les, sinó a poder aplicar el sentit crític. Doncs mira, per unir una mica Sí. totes dues coses, una cosa que jo escric a la meva novel·la és: jo no diré aquesta típica frase de tots dos bàndols van cometre barbaritats, Uh -huh.
perquè penso que és una frase molt, molt buida i que oblida d'on venim, que és hi va haver un cop d'estat, arrel d'aquest cop d'estat hi va haver una guerra i arrel d'aquesta guerra hi va haver 40 anys de dictadura. I resumir tot aquest temps en tots dos bàndols van fer barbaritats quan, òbviament, és un d'ells el que va carregar amb la dictadura i durant la dictadura va cometre barbaritats durant 40 anys, per mi no és equiparable. Si ho traslladem a ara, que tu diguis una persona de pensaments polítics d'esquerra diu el que tu deies, no, jo no parlo amb tu perquè ets un feixista. Bé, a veure, és que depèn el context, perquè jo mateixa ho podria pensar, això. En un moment donat penso que hi ha opinions que no són opinables ni valorables ni s'han de tenir en compte. Sí. Però no creus que s'hauria d'escoltar, almenys? Pregunto. Segons que s'hagi de dir, no. Vale. A veure, si jo he de construir un debat i poso a una persona que l'únic que dirà, perquè és el seu contingut, l'únic que dirà és els nazis tenien raó i els hem de matar tots. Home. Sí, però aquí ja, sí, tant, aquí sí que... No. Com ho veig jo penso que no s'ha de donar veu a tothom. No. Exacte. No tothom ha de tenir un micròfon. Sí, però com ho veig jo és... clar, aquí s'està fent una fal·làcia sobre la llibertat d'expressió. Val? O sigui, la llibertat d'expressió és on resideix la llibertat de cadascú a expressar-se. Però, clar, una llibertat d'expressió no ha de cohibir la llibertat dels altres. És a dir, aquest exemple que justament has comentat, de tots a la foguera, perquè sóc nazi, val? Ja censurarem les paraules. Sí, tenien raó. Exacte, però això ja estem parlant d'un discurs d'odi. Llavors, aquí és on acaba la llibertat d'expressió. És a dir, jo puc opinar el que vull opinar, però sense ferir la ideologia de l'altre, saps? Llavors, jo crec, debatint una miqueta o en contraposició al teu punt de vista, jo crec que les opinions són vàlides sempre i quan l'opinió que tu tinguis no vulgui fer un genocidi a una altra persona o a un altre col·lectiu, m'entens? Però és que en aquest punt, a partir d'aquí, hi ha moltes opinions que són censurables, moltes, perquè en l'opinió política hi ha moltes vegades que es creua aquesta línia de dir mentre no facis mal a ningú, opina. Sí, però s'acreua ràpidament aquesta línia. Aleshores s'ha de trobar aquí un equilibri, perquè no tot és opinable. No tot és opinable de cara a la galeria i respectable tampoc. Totalment d'acord. Què creus que hagués passat si... Què hagués passat? Què creus que hagués passat en relació amb el teu llibre si hagués guanyat la guerra civil l'altre bàndol? Si després del cop d'estat haguessin guanyat els republicans? Si els republicans haguessin guanyat. Doncs, sincerament, no m'ho havia plantejat. No m'ho havia plantejat perquè va ser així, no? Partint de la base de com va ser, no? Teoritzar en aquest món no m'agrada gaire, però va, anem a provar. Sí, no, ja que estem aquí de tertúlia, prenent un cafè... Anem a imaginar que Franco es va caure. Sí, perdona que et talli. No sé si vas veure... Hi ha una sèrie a Amazon, val? La sèrie que teoritza sobre la Rússia de la Guerra Freda? No. Es diu The Man in the High Castle. Teoritza sobre l'Alemanya nazi guanyant la Segona Guerra Mundial i envaint els Estats Units. Algo així. Però versió vam guanyar la guerra. Clar, a veure, jo si he de posar la hipòtesi fantasiosa que Franco no hagués guanyat la guerra, s'entrebanca un dia tan petit que era i mira, i no guanya. Vale.
Doncs aleshores, clar, moltes coses, penso que moltes coses en les que hem retrocedit molt no haguessin succeït, però clar, això ho estic pressuposant jo, que no hagin hagut altres causes que socialment ens haguessin fet retrocedir, que tot hagués estat màgic, que ho dubto, perquè les societats canvien cada cop més ràpidament. O sigui, els intervals històrics que hem tingut durant 100 anys, 200 anys, gairebé no es movia una societat i de sobte ara tenim que en 10 anys canvia tot. No sabria dir-te fins a quin punt, però clar, òbviament, coses com, en el meu cas, com a dona, el retrocés dels drets a la dona, tant socials com laborals, penso que no s'hagués fet aquest retrocés i, a més, M'apunto això que dius, que això ho tirarem Tu després. apunta el que tu vulguis i després discutim. Perfecte. Doncs també el tema de la fe, perquè aquest anar tan unit la política, el govern, amb l'Església, honestament penso que també és retrocés i una manera d'atrapar la societat en molts forats que no hauria d'atrapar-se. I clar, això també ho va portar al franquisme. Molt bé, sí, sí. Sí, estem parlant que era una corrent conservadora. És a dir, jo crec, opino el mateix, jo crec que hagués sigut un... No sé si millor o pitjor, no m'atreveixo a tirar a la piscina, a dir si era millor o pitjor. A cap ja la fi estem parlant de dues maneres d'entendre el món diferents, no? Però sí que és cert que estic d'acord amb això que dius tu, de no s'hauria... No hagués importat tant, no?, el fet de l'Església, del tractament a la dona, tot el retrocés que va haver... Sí, no, estic completament d'acord. Vale, Clar, jo Maria... puc opinar en base a la història que tenim, totes aquestes coses són les que trauria, no? Què hagués passat si no? On seríem? Hauríem arribat a la Lluna, a Mar, a Venus? Vaya usted a saber, caballero. No, però jo ja que estem, pues, teoritzem què hagués passat. A mi això m'agrada molt. Escrivim una novel·la, doncs... Sí, a mi això m'agrada molt per el que et dic, perquè pots arribar a escoltar certes històries que dius, ostres, original No almenys hauríem és... retrocedit tant, això sí. Sí penso que no hauríem retrocedit tant de cop. Sí, totalment d'acord. Molt bé, això em porta, justament parlaves del tracte a la dona, val? Fa no res, val? Va ser 8 de març. Fa no res. Sí. O sigui, farà aquí a Itàlia, en el moment que estem gravant això, fa 10 dies. Sí. Val? Aquí vam fer un munt d'històries a les aules. O sigui, tots els tutors i tutores van ficar d'acord per que cada nen i cada nena busqués la seva heroïna. És a dir, sa mare, una amiga seva, i penjar qualsevol cosa que li recordi a la seva heroïna, doncs a la porta del centre. Una cosa que no m'ha agradat gens és que m'he trobat unes opinions molt de nanos, opinions molt retrògrades. La pregunta que vull dir és: estem patint, remuntant amb el tema de la polarització, estem patint un retrocés en el que és el pensament de perspectiva de gènere? Doncs penso que sí. Penso que estem retrocedint socialment en molts aspectes i un molt important és el de la dona perquè, clar, anem avançant en drets, però al mateix temps la percepció social està completament alterada. Aleshores, exemples pràctics. Si jo com a dona tinc més drets que abans, però la percepció social és que jo no és que tingui més drets, sinó que tinc més privilegis que un home, o que usaré la meva llibertat per posar denúncies falses, aleshores aquí estem alterant la realitat d'una manera esgarrifosa, perquè
la data és la data. I això no és cert, és molt fàcil de contrastar, però el discurs és el que cala i el discurs penetra de mala manera Oh. i va tot de la mà, perquè va de la mà tant en el tema de la percepció del feminisme-masclisme, la percepció de com era Franco, com era la dictadura, i va molt de la mà. Hem de tornar als temps d'abans, hem de tornar als nostres avis, les nostres àvies, i se mitifica d'una manera esgarrifosa la vida dels nostres avis era la ideal. No, perdoneu, xiquets d'ara que no teniu ni idea, però la meva àvia sempre em va dir estudia molt, moltíssim i fes molts diners. O sigui, això de les àvies cuinaven amb molt d'amor. Sí, bueno, les àvies cuinaven amb amor perquè no tenien més remei, perquè no podien fugir de casa, no podien fugir del matrimoni, no podien fugir dels seus marits i no tenien res a fer. O sigui, és que em sembla esgarrifós com estem canviant per complet el discurs. Completament d'acord. Completament d'acord, o sigui, a mi això són coses que no m'acaben de fer el pes. Sí que és cert que podem debatir tant un bàndol com l'altre, com tracta aquesta realitat, però sí que és cert que clar, m'estic trobant, això molta gent jove, no vull dir nanos, però sí molta gent encara més jove que jo, que està dient, no, hem de tornar a uns temps que desconec, no? Però clar, a mi la pregunta que ens suscita és que quan arriben aquestes dates, que jo les celebro, val? Jo les celebro tot el que sigui reivindicar drets, tot i que encara ja els tinguem, ostres, va bé per lo que diem aquí, no oblidem, d'acord? Llavors, què ens falta? O sigui, te faig dues preguntes que van lligades en una, no? La primera, què li pot faltar? Parlo de Catalunya i Espanya, d'acord, no? Què li pot faltar a una dona en el context en el que estem ara? I sobretot, què podem fer els homes perquè això continuï sent així? Vale, ho desgranem una miqueta perquè Sí, sí, són sí. totes dues preguntes importants i no les vull Cap fer problema, petites. feel free. Cap problema. A veure, què falta? Masses coses encara, perquè, clar, una cosa és que jo digui tenim més drets que abans, cosa que és òbvia, i una altra que estigui tot fet que ni de lluny. Aleshores, què succeeix? D'una banda, el sostre de vidre, que aquí també hi ha el que parlàvem abans de molta perversió del llenguatge, perquè hi Sí, ha un... això m'ho No, però a apunto que t'ho veure, dic després. que és que legalment no és cert que cap empresa farà un contracte. Aquí Pepito cobrarà més que Pepita. No, no, legalment no te redactaran aquest contracte. Una cosa és després, dintre de l'empresa, a la dona en quin lloc estarà i, a més, el tema que nosaltres, dintre i fora de la llar, som cuidadores i sempre als llocs de treball feminitzats, on hi ha majoria femenina, casualment són els pitjor pagats, encara que siguin molt durs. I jo, que penso que tots avui dia transitem molt les xarxes, tinc sempre aquest discurs contrari, el que tu deies dels adversaris, no? I per què una dona no va a la guerra i a la mina? Primer, Paco, vas tu a la mina? No. Has anat a la guerra? No. Bueno, pues cap a casa. Però sí Em que és cert, resulta... aquí perdona que et Sí, talli, digue'm. Perdona, Sí, de sí, debò, digue'm, em sap sisplau. supergreu. Jo no aniria a la mina, tot i ser home. Val? Jo soc professor, estic molt content de ser professor, m'ho he currat molt, o sigui, no aniré a la mina, toco fusta de que mai em faci falta. Però sí que és cert que hi ha lleis, val? I amb això després continues amb el que m'estaves dient, que m'estava agradant. Hi ha lleis, per exemple, em sembla, si no recordo malament, corregeix-me si m'equivoco, la llei marcial aquí a Espanya que obliga els homes entre 18 i 55 anys que si hi hagués algun conflicte bèl·lic, esperem que no, hem d'anar obligats. Saps? Llavors,
A mi m'encanta perquè o sigui, m'encanta veure que se té en compte algunes perspectives, però, ostres, a mi m'agradaria que també se tinguessin en compte unes altres perspectives, no? És a dir, t'ho estic dient per poder nutrir una miqueta el teu desenvolupament. A mi el tema de la guerra m'empipa molt. Sí, sí, ens M'empipa molt empipa. perquè, per començar, no penso que l'arrel del problema sigui és que les dones han d'anar a la guerra. Mhm. Penso que l'arrel del problema és la guerra. Sí, sí, exacte. I la solució no passa per enviar a tothom a morir. No, no, la solució passa per no enviar a ningú. Esa Aleshores, és. estem focalitzant el problema on no s'ha Mhm. de mirar. Ves a la mina i o ves a l'obra i construeix cases sense cap tipus de protecció. No, perdona, heu de portar protecció, Clar, sigui qui clar, clar. sigui. És que aquesta banalització o aquesta creació social del quan més insegur, millor, perquè és més masculí i més fort i més greu, i per tant Mhm. vosaltres dones heu d'entrar també en aquest model, em sembla errònia, Molt bé. perquè no hem de precaritzar Mhm. encara més l'entorn laboral, l'hem de fer millor i més segur Mhm. per tothom. O sigui, això de la guerra, ja t'ho deia, m'empipa Sí. moltíssim perquè no és un aneu a morir vosaltres també, sinó no hauria de morir ningú. D'altra banda, no podem oblidar que com a sector masculinitzat, que és l'exèrcit, Mhm. sí que hi ha dones a l'exèrcit, però quantes coses es pateix com a dona dintre de l'exèrcit, quants abusos psicològics però sexuals, quantes coses passen de portes cap endintre que Ahà. després no les pots denunciar. Aleshores, clar, no Totalment. pots dir llanceu-vos-hi totes. No, a veure, què està passant allí realment? Exacte. Completament d'acord. Completament d'acord. Vale, a col·lació el que estaves dient és això, no? O sigui, la pregunta que t'he fet abans, val? O sigui, la següent part era jo com a home, val? Uh -huh. Jo tinc una responsabilitat davant d'això, no ho oblido, sóc una persona que, ostres, procura tindre bon tracte amb tothom, tothom m'és igual el sexe, m'és igual això, jo tracto bé a la gent que mereix tractar bé, que més que tracti bé i qui no s'ho mereix doncs no té tracte i ja està. Llavors jo com a home, què podria fer? O sigui, què podria... No, ja no per ajudar, o sigui, però quin seria el meu, dins de tot el que és sostre de cristal, sostre de vidre, Sí. eh, la diferència salarial, val? El que us pot arribar a costar dins d'un àmbit executiu veure dones en poder, val? Jo com a home, què podria fer? Penso que és senzill. És senzill començar, en el sentit de en quan un home cau en el compte, diguéssim, que gaudiu d'una sèrie de privilegis només pel fet de ser homes, diguem que a partir d'aquí l'ajuda fa desescalada. Perquè penso que el problema és aquest. El problema és des de la posició privilegiada adonar-se de, ei, tinc una provisió de privilegi i dintre d'aquesta posició també escala, no?, entre els altres, però a partir d'aquí només te n'adones, penso que és més senzill, no? Coses com t'arriba un WhatsApp d'una tia nua que no Ah, saps d'on ve, ni qui és, ni res de res. Un amic teu diu, mira, t'envio aquesta foto perquè m'ha semblat superdivertit, divertidíssim enviar-te una tia. Sí, bueno, però aquesta noia qui és? Perquè no m'ho està enviant a mi, la estàs fotografia, no? deshumanitzant. Clar, estem vivint encara una societat creada pels homes per a vosaltres. I com a dones formem part d'aquest peó, d'aquest objecte o de recreo o de cuidadora o d'una mica de tot i de vegades se barreja la línia. Aleshores, és tan senzill com pensar aquesta persona que tinc aquí és una persona. Exacte. És una persona. És una persona com jo, que sóc persona. I és que dius, el que acabes de dir és de patio de col·legio. Sí, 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 acabo de dir Però és una que a cosa de vegades és P3, això, a totalment. vegades Però és que és tan senzill com això. I no negar les coses, no negar la violència masclista,
No dir, no, però és que això va ser gelosia. No, bueno, però per què ha pogut pagar? Per què l'ha pogut matar? Per què? Doncs perquè estem en una societat masclista que empara i protegeix l'agressor, però no la víctima. Perquè som la mare, la cuidadora i la prostituta. Jo vaig llegir, l'únic que la font, no sé si és fiable, llavors ho comento a algú que segur que tindrà una font encara més fiable i jo no ho estic afirmant, únicament ho estic llegint, d'acord? I és que a Espanya se diu, i això és argument de molta gent que no dona suport a aquest tipus de causes o diuen que a Espanya és innecessari. Jo considero que és necessari tindre memòria, com dic jo. O sigui, i per això m'agrada molt, el que et deia, m'agrada molt el teu llibre per això, perquè genera consciència. I una cosa és, se diu que a Espanya existeix entre, ara diuen que ha pujat, 507 lleis que únicament favoreixen a la dona pel simple fet de ser-ho. És a dir, que es produeix una cosa que es diu dret penal d'autor. O sigui, fins a quin punt això és cert o fins a quin punt coneixes que això sigui cert? Doncs jo te diré, per començar, que no és el mateix igualtat que equitat. Sí. I aquí ja pequem, perquè, Estic clar, d'acord. una cosa és, en igualtat de condicions, tothom, de base, podem equilibrar la societat de forma igualitària i una altra és no tenir en compte, ja sense entrar en un altre exemple, ni home ni dona, una persona en cadira de rodes, una persona muda, una persona cega, òbviament tenen unes dificultats de naixement o per circumstàncies de la vida que no els hi pots donar un tracte d'igualtat, els hi has de donar un tracte d'equitat, de dir, la persona que és cega ha de tenir unes ajudes al seu voltant que la permetin viure en societat. Doncs si això tornem a home i dona, doncs és que nosaltres partim d'una posició de desavantatge, de moment encara, a la nostra societat. Si són 500 o no són 500, sincerament ho dubto molt, però no me faré jo doncs són tantes perquè t'estaria mentint si jo te digués el número exacte i a què consisteix. El que sí te puc dir és l'equitat. S'ha de tenir sempre en compte. I a més, s'ha de reconèixer que els homes partiu d'una situació de privilegi i que per néixer home formeu part d'aquesta societat que s'ha creat al llarg de mil·lennis per l'home. Aleshores, clar, no és que nosaltres, pel fet de ser dona, tinguem ara els privilegis, no. Pel fet de ser dones, hem d'aconseguir igualar les nostres facilitats a la societat i laboralment. No creus que, una miqueta per indagar en aquesta idea, tu ho tens interioritzat, i poder per tu no és així, però no creus que aquest tipus, pugui haver persones que hi ha gent perversa tant d'un bàndol com de l'altre, que pugui utilitzar aquest tipus de narratives que merament són certes i tenen el seu punt de dir, escolta, anem a conscienciar que hi ha una diferència que no està bé, m'entens? O sigui, tots hem de néixer iguals. O sigui, no ho diu únicament l'article 1 dels drets humans, sinó que ha de ser així. No creus que pot haver gent que amb la perversió del llenguatge pugui fer un mal ús d'aquest tipus d'equitats? Home, és que de tot se pot pervertir el llenguatge, de qualsevol tema. Però, clar, és que ho podem barrejar tot aquest tema una altra vegada, no? Lo de perdre la memòria, d'on venim. Hem de tornar a aquest abans idealitzat
que s'està estenent massa per la joventut i realment és una realitat que no va existir. O sigui, aquest ideal fantàstic i meravellós d'una dona superpintada amb delantal i cantant i l'home arriba superfeliç a casa. A veure, baixem del núvol, sisplau. Baixem, no. Això no va passar. Els vostres avis no sabien com fer-ho per portar menjar a la taula i les vostres àvies feien aigua amb sopes mentre el marit les Sí. plegava. O sigui, sisplau, no. Aleshores, clar, pervertir, jo sobretot ho veig des del punt de vista de col·locar un regal que mai va existir. El com ha de ser les coses. Així és com ha de ser i a tu t'han d'agradar. Exacte. Clar, també te trobes... Ostres, jo que veig un munt de podcasts, veig un munt de gent que parla, el bo que té internet i per altra banda, el dolent que té internet és que te trobes de tot, val? Ostres, jo no, últimament me trobo un munt de dones, val? Dones que estan reivindicant el conservadorisme de ser dona, és a dir, casa, marit, cuina, val? Què opines d'aquest tipus de creadores? Doncs diferencio de si és una creadora de contingut o si és una usuària de la xarxa. Sí, no Perquè, estic clar, parlant del fenomen Tradwife, perquè el Tradwife fa segles és que que es treballa. una tradua és una creadora de contingut que es dedica a promocionar això. Això és un paper. Això és un paper, és un personatge i que, clar, està traicionant des del principi el que posa perquè està cobrant per això. O sigui, no es tracta de que el marit i jo aquí estic cuinant perquè em ve de gust, no. Bueno, això és la seva feina. Crear aquest contingut és la seva feina i cobren un munt. Aleshores, si deixem aquestes creadores de contingut d'una banda, que també són, diguéssim, les mares socials de després tots aquests usuaris i usuàries que diuen mira, aquesta creadora de contingut està a la cuina i està superfeliç, està contentíssima a casa seva, jo vull fer això també, vale? Me sembla fantàstic. Ara bé, és perquè ho has vist a la creadora de contingut que està superfeliç i supercontenta a la cuina? Sí, O què t'emotiva a tu això? Perquè aquí és un arbre gegantí amb moltíssimes branques, no? Una de les branques pot ser és que Déu va dir, l'altra branca és que això jo ho prefereixo, l'altra branca, clar, és que això penso que és un problema, perquè si tu com a individu, com a dona, dius mira, no, jo he pactat amb la meva parella que un dels dos treballa i l'altra unitat de la parella se queda a casa i ho hem decidit així. Escolta tu, doncs fantàstic, em sembla superbé. Una altra cosa és el que pot derivar d'això, que és aquest és el teu paper perquè no pots fer un altre. Aquest és el problema. Vale. Sí, no, completament d'acord amb això que dius, O sigui, jo està casat, val? I nosaltres teníem els nostres, no rol, si no vull dir rols, teníem els nostres acords, no? O sigui, qui arribava abans a casa pues cuinava, vull dir, tots dos tocàvem la cuina, no? No era tu aquí perquè és tu sitio i punt. Clar, llavors, creus tu que aquest tipus de creadores tenen una responsabilitat amb tots aquells que la consumeixen? O sigui, creus que hi ha una responsabilitat aquí que Sí. ho estan o romantitzant, el tracte Clar, a conservador? veure, tothom que té una veu potent perquè té molts seguidors, té diversos canals, clar, això té una responsabilitat. No és com jo que li digui a la veïna que no, t'estan veient, clar, t'estan veient moltes persones i moltes persones de diferent grau de desenvolupament del cervell. Aleshores, no és el mateix que te vegi un trentanyero que te vegi un criu de 12 anys, Clar. de 13, de 14, de 16, m'és igual, un adolescent.
hi ha molt de procés i de recorregut que ha de fer encara aquesta persona per acabar de madurar i extreure més reflexions de la vida. Té molta responsabilitat i, òbviament, aquest tipus de creadors i creadores saben a qui estan parlant i saben què han de dir per captar la seva atenció i la seva opinió. Exacte, clar, hi ha un cas molt mediàtic que durant un temps se li va fotre molta canya. O sigui, gent del feminisme més institucional li va fotre molta canya, que és el cas de la Rorro. No sé si la coneixes. Val? Sí. Clar, ella li deien que fomentava el moviment Tradwife, però clar, jo, ara, a veure què opines tu, començo jo, o sigui, llenço Sí, el sí. primer upper, no? El primer cop. Endavant. Jo crec que és un missatge mal interpretat de la Rorro. Va ser menjar mal interpretat. Jo crec que és una noia que li agrada cuinar i fin. Val? L'únic que quan va ficar en escena el Pablo, que és el seu home, és el seu novi, allà va haver moltíssim bif, moltíssim atac cap a ella. Clar, des del meu punt de vista, la meva opinió és que va ser un missatge mal interpretat. Ara bé, dins de lo que tu consideres, quin mal o quin benefici pot fer o va poder fer el fenomen Rorro. Rorro és un producte. Ahà. Rorro no és una noia que li agrada cuinar i posa receptes de cuina per si algú li ajuda. I aquest és el problema, perquè ella està alimentant aquesta bèstia embogida de les xarxes que anhela altres temps. Ella alimenta el mite de la tradwife en moltes coses que ella fa, com per exemple el to de veu pubescent. Oh! No creus que... Ella no té aquest to de veu. Però no Ella creus no que parla sigui... així. O sigui, jo aquesta l'he sentit en entrevistes, sí que és cert que té un to una miqueta més greu, però no gaire més, eh? Sí, canvia molt. A més, tu per què creus que parla d'aquesta manera? A qui te recorda si jo parlo així? Hòstia, és veritat. Vale, vale. Hemos pederastas en el poder, cariño. Per desgràcia sí, per desgràcia sí. Hi ha molt de... Aleshores forma part del paquet. Forma part del paquet el persona que se dedica al nòvio, digue-li Pablo o Pepito, Uh-huh. que cuina i que té una veueta de nena petitona que li has de dir el que ha de fer perquè és massa petita. I és el problema de ser un producte. Uh-huh. Un producte en favor d'això, d'alimentar aquesta bèstia que vol portar-nos cap al passat. Jo t'he de dir que he intentat fer algunes receptes que ha fet que ella proposa i al final m'acabo cansant. Són masses procediments, saps? Bé, fer una miqueta de conya, però vull dir... No sabia res de la Rorro fins que vaig veure el vídeo aquell de que li fa un llibre, que bueno, li Sí. fa un llibre, l'imprimeix Ah, sí, ja, i el maqueta. aquest I és com molt que me vaig bèstia. cabrejar moltíssim de que no comprés el llibre i l'imprimís, doncs per això me vaig assabentar de qui era, No, però que aquest no ho és... sabia. O sigui, aquest és... a Pablo no li agradava cap editorial d'aquest llibre, val? És a dir, tots els títols o la portada i tal no li agradava gens. Llavors aquesta tia el que va fer va ser fer ella la portada. Molt animal, molt animal. Aquí entrem en l'altre sector de, sisplau, compra el llibre a l'editorial. Però aquí Sí, ja no és sí, sí, l'home i sí. la dona, és la literatura i els escriptors. Sisplau, compra el llibre a l'editorial, no l'imprimeixis tu. Però, bueno, Sí, això no, no té res ahí a ja veure estem amb entrant en la una sèrie història. de drets d'autor, de producte, d'intel·lectualitat, de propietat Sí. intel·lectual, volia dir. I no, sí, és més que res perquè jo crec, fer una miqueta de conclusió d'aquest apartat, jo crec que estem tenint un problema serio, val? Serio, però no només en un bàndol, sinó en els dos, des del punt de vista. O sigui, tota aquesta polarització que parlàvem al principi del programa, val? Mm.
el que està provocant és això, és una joventut confusa, val? Des del punt de vista, ara te dic si m'ho refutes o no. És una societat confusa que anhela, com dius tu, una realitat que no l'han conegut. És a dir, com de perillós pot arribar a ser aquests falsos demòcrates? Com de perillosos poden arribar a ser? O sigui, fer una miqueta de suma de el primer que hem parlat amb el segon i el que estem parlant ara, o sigui, jo veig un perill que crec que tu també el veus, aquest perill. I és aquests falsos demòcrates, quin mal poden arribar a fer a una societat que és inclús capaç d'idolatrar i venerar realitats que en la vida pues, han patit o han gaudit. És que ja estem... No és que puguin fer, és que ja estem tenint. Ja estem Uh-huh. tenint aquest problema. Com pot A veure, evolucionar aquest problema? cap a on? Sí. Doncs podem tornar a una època feixista perfectíssimament, perquè si la societat està preparada o desitjant rebre unes èpoques com la dictadura de Franco perquè es pensen que això és l'ideal, lo perfecte, i el que ha de ser, Uh-huh. clar, és que no ens cal cap guerra. Estem predisposats a tornar a viure això. Uh-huh. Aleshores, clar que és perillós. És Clar, molt clar. perillós perquè retrocedim en tot, i la manera en la que aquests discursos estan calant entre els adolescents Sí. és que és esgarrifós. Perquè és Tu... això, és el que tu deies, no ho han viscut, però potser ho van viure els avis o els rebesavis, Clar. que no és tan lluny. Però tot i així s'està modificant la realitat d'una manera esgarrifosa. Te diré una dada, val? Jo no sé si la Mhm. coneixes. Els últims sondejos, d'acord, que van fer de cara a les eleccions del 27, val? Encara te situa el PSOE, encara te'l situa al capdavant, Però a mi el que em preocupa o no em deixa de preocupar no és el fet de que estigui el PSOE més o menys escons, perdona. Mm. A mi el que em preocupa és l'interval d'edat, val? És a dir, estem trobant PSOE i PP tenen vot majoritari d'entre 40 i pico fins a l'edat anciana, d'acord? Ojo agarrat a la cadira, d'acord? Partits com Vox, per exemple, per dir Mhm. el més sonat, o s'acabó la fiesta del Vice Pérez, d'aquestos. Aquests partits estan tenint el vot majoritari de persones d'entre 18 i 36 anys. És a dir, les persones que dins d'un futur seran els creadors, els generadors de riquesa, per d'alguna manera, estan apostant per partits que no dic que ara tinguin aquest sentiment franquista, però sí que l'han fundat gent que tenia aquest sentiment. O sigui, que es consideren d'una dreta molt, molt potent. Ostres, això te fa esgarrifar. Cada dia. M'esgarrifo cada dia de la meva vida. Sí, és que és molt greu. El que comentàvem abans ja no del discurs d'odi, que també el Sí. moure les masses arrel d'un sentiment, i aquest sentiment avui dia és l'odi, Uh-huh. és la ira. Clar, és que és tan fàcil moure a una persona quan li toques els sentiments, que ja fa Sí. moltes dècades que els governs se n'han adonat de que toca-li l'emoció i tindràs allí el votant. Aleshores, si a això li sumem un rang d'edat que encara no està desenvolupat del tot, ni psicològica ni emocionalment, i a més, per més INRI, està rebent inputs Sí. contínuament, sense parar, un munt d'hores al dia, amb els TikToks, amb l'Instagram i amb els podcasts, clar, és que no hi ha moment per reflexionar.
Entre un vídeo d'uns pocs segons i el següent no pots parar-te a pensar si el que t'estan dient com a titular només te mou les emocions i prou, o és veritat o és mentida. Sí, també et dic que, en contra també del que dius, una miqueta, Mm? a les aules també hi ha un munt de discurs contrari a lo que pots trobar a TikToks i tal, un discurs més tirant cap a l'esquerra que, des del meu punt de vista, és necessari, òbviament, és necessari, dono el suport, però és que en moltes ocasions són càrregues excessives. I, clar, no creus que aquest tipus, pregunto, que aquest tipus de necessitat que pot tenir alguna entitat en inculcar una sèrie d'idees pot generar el que diríem en castellà efecto rebote? És a dir, tant parlar d'això pot ser probable que generi un efecte contrari i se'n vagi a l'altre bàndol perquè justament saben on tocar la fibra? Les drogues s'han de dosificar. És a dir, si tot d'una, de 0 a 100, se posés aquests discursos a la societat, tothom s'hauria rebotat. Ara, si dia a dia te van donant una píndola, al final acceptes la dosi sencera. Aleshores, clar, sí que quan reben aquests missatges hi haurà una part dels teus estudiants que es rebotarà i que pensarà el contrari, perquè també és el que té tractar de manipular les emocions, que una Ah, part combregarà amb això i se sentirà conduïda per aquesta emoció i una altra també emocionalment dirà no, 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 per aquí no hi vaig. ah, No som tots iguals. El que passa és que segons en quina franja d'edat estàs més predisposat a ser una persona manipulable. Que ah. seràs finalment manipulat, o sí o no, però que estàs més predisposat que una persona amb un altre recorregut o que t'adoni temps de reflexió, de lectura, de pensar en aquest tema. Vale. Sí, no, justament el que has dit, les drogues han de... M'ha fet molta gràcia, aquesta ha sigut molt bona, la de pequeñas dosis, una miqueta, o sigui... Sí, l'únic que... El problema que jo veig és les radicalitzacions, saps el que vull dir? O sigui, com diem en castellà, ni tanto ni tampoco, val? I el fet d'intentar inculcar ja no als nanos, sinó a una ment que encara està buida o que encara no té aquest pensament de on me posiciono, pues intentar dir que, i el que funciona molt en política és aquest és el bo i aquest és el dolent. Si tu ets bo, seguiràs això que et dic jo. Si tu no ets bo, seguiràs altres coses que jo considero dolentes. Llavors, clar, tu estàs a favor d'escollir el pack ideològic o de intentar buscar qualsevol cosa que treballi el sentit comú? És a dir, perquè m'entenguis, te ficaré un cas pràctic, val? A veure si... Mira, una persona que és de la teva corda ideològica, val? Diu 5 coses, de les quals 2 te xirrien. Saps? Te dius, ostres, això no t'ho puc comprar, val? Perquè tinc aquest pensament i perquè, ostres, va en contra d'una sèrie de principis particulars, no? Bé, te trobes a una persona que està hiper lluny de la teva corda ideològica, però hiper lluny, però de les 5 coses que t'ha dit, té aquestes 2 que et ballaven de l'altra persona. Seríem capaços de poder dir, ostres, amb això tens raó. És a dir, comprem el pack ideològic o és quasi millor una quarta política que deia l'Alexander Dugin d'agafar el millor de cada cosa. A veure, òbviament la resposta correcta en quant a individus Sí. seria dir no ho compris tot de tothom perquè no en tot has d'estar d'acord
i a més no ho has d'estar d'acord en tot. Has de tenir aquesta capacitat de dir això sí, això no i amb això estic d'acord. Això és evident, com a individu. El problema és, que no és tan problema, és que nosaltres també tenim una predisposició a ser més d'esquerres, més de dretes, i dintre del pacte d'esquerres hi ha coses que estàs més d'acord o menys, però segueix sent la teva ideologia, i el mateix amb els de dretes. Potser una persona de dretes està molt a favor amb impedir la immigració i, en canvi, al mateix temps també està a favor de l'avortament, cosa que normalment de dretes no seria. No es tracta tant de comprar packs, tot i que a l'hora de votar o escollir un bàndol, a les urnes l'acabes triant sencer. Sí. Perquè al final el sistema de vots no escolleixes a la persona, escolleixes el PAC. És a dir, al final... Clar, perquè tu tries el partit, aleshores potser hi ha una cosa d'aquell partit que dius això en concret, això no. Tu te'n vas al final amb aquell partit que majoritàriament pensa com tu. Després està el que ho compra tot, i si el seu partit diu tal, doncs jo ho diré fins a la fi, i si el meu partit canvia d'opinió, doncs jo també. Bueno, clar, això òbviament no és un extremisme, però si ho traslladem hem de votar, doncs hi haurà coses que potser no acabes de comprar. Jo estic veient últimament molt hooligan de partit. Saps? O sigui, te diré un partit. El primer que se m'ocorreix, perdona, és Podemos. Podemos pot dir una bajanada. O el PSOE, el PP, Vox... Tu, es poden dir una absoluta bajanada. Jo què sé, o veure un vídeo i... Tu estàs veient aquest vídeo, estàs veient el que hi ha, i ells són capaços de treure 1000 històries perquè et diguin que aquí hi ha una patata i no hi ha cap patata. Val? Això és una patata. Això és una patata. No, jo no veig cap història que m'estàs comentant. I això és un comentari, Jo trobo que últimament hi ha molt de hooligan polític. Molt hooligan polític. I jo crec, no sé què n'opines tu, que això també és un problema. Perquè estàs limitant el que diu el partit per sobre de lo que tu opines. No sé, tu què veus aquí? Sí, i això també ho relaciono amb el que considero un problema quan en unes eleccions hi ha majoria absoluta d'un partit. Quan en unes eleccions generals finalment surt majoria absoluta, ho veig un problema perquè per mi és una manera de dir-li a aquell partit tens carta blanca. Com que tanta gent t'ha votat, pots fer el que vulguis. Aleshores, si en comptes d'això, diguem que estan més justets, diguéssim, no, amb altres partits, potser intenten conservar més a la ciutadania. Això sí. Completament d'acord. Clar, jo aquí tinc un... Aquí t'he de refutar una miqueta, perquè... Bueno, refutar, t'he de qüestionar una miqueta perquè jo sí que soc partidari de les majories absolutes, val? Sigui el corrent que sigui, no dels absolutismes, però sí de les majories absolutes. Perquè, clar, necessitem consens dins del Parlament, no? dins del Congrés, necessitem consens, necessitem crear uns pressupostos. I sí que jo seria partidari d'una majoria absoluta que tingui el poder per poder proposar sense la necessitat de que hi hagi pugnes internes com han hagut des de 2019 fins ara amb la coalició. Vull dir, clar, jo aquí tinc sentiments dividits, no? amb la majoria absoluta. No vull que es creï cap absolutisme, tot i que a vegades hi pot passar, però sí que és cert que és molt més pràctic en una democràcia si només te governa un sol partit.
val? Primer, perquè no has de fer cap coalició, no has d'esperar, no has de debatir, no has de pactar amb gent que diries que no pactaries, no has de baixar-te els pantalons per seguir amb un govern que depens d'una red clientelar de persones, saps? Llavors, sí que és cert que per un bàndol estic d'acord amb tu que pot generar un absolutisme molt heavy el fet de que governi un sol partit, però a vegades a la pràctica pot ser necessari. Tu creus que és més democràtic tenir un govern que hagi de prendre les decisions en solitari Jo crec que més que no pràctic. un govern que ho hagi de consensuar Jo crec amb que els més altres? pràctic. O sigui, és pràctic que dir, escolta, hem decidit això, ho fiquem al Congrés, val? Voto que sí, voto que no. Sí que és cert que si tens la majoria, tots els diputats votaran que sí. Però clar, fiquem-ho al Congrés i siguem més pràctics. Clar, jo el problema que trobo en la coalició és que sí que hi ha, la coalició d'avui dia, és que sí que hi ha partits d'esquerra, però són a l'esquerra de l'esquerra. Llavors, quan se posa en pràctica un pressupost o qualsevol història, han de comptar amb persones que, tot i ser del mateix bàndol, tenen una corda ideològica molt diferent. Però no penses que si un partit ho decideix tot en tot moment, aleshores entra en conflicte amb el que deies abans de no comprar-ho tot d'un paquet? No, però aquí està el perill, el que deia, pot ser perillós, però clar, jo, des del punt de vista és més pràctic, perquè és que tinguem quants anys fa que no tenim uns pressupostos actualitzats. Però aleshores ho decideixen tot per tu, no? Sí, sí, no, o sigui, sí, no, o sigui, és qüestió d'intentar, que això és una utopia, però és una qüestió d'intentar no caure en l'absolutismes, però quan tens un... Si en cap moment les decisions del govern no són qüestionades per un altre partit ni per ningú, deixaria de ser democràtic. El que parlaven de l'oblit crea falsos demòcrates, doncs seria això. Clar, nosaltres venim d'una majoria absoluta. La última, Rajoy, era majoria absoluta. No creus que funcionés això? No. Aplicat a altres partits, vull dir, no únicament, no ha Sento, de es ser que només Partit penso en Popular. Rajoy y penso el quieren que sean los vecinos el alcalde. Uf, Me perdo. Però veus, mira, veus, sí, estava aquest home al poder, que aquest home era un meme, però com que tenia majoria absoluta, doncs no res, tenim un còmic aquí a la cadira del govern que ningú li pot dir res. Que l'home era molt graciós dient les seves coses i dient somos sentimientos y tenemos seres humanos, sí, però... De Rajoy, si un dia te sents apagada, trista i necessites riure, hi ha un munt d'enllaços a YouTube de friquis que han recopilat totes aquestes divergències dialèctiques i Sí, lingüístiques del Rajoy i te faries un riure? és que aquest home era espectacular. Però bueno, sóc catalana i faig coses, per tant... Som catalans i fem coses. Molt bé, Esther. Per acabar, m'agradaria fer-te una sèrie de preguntes que només poden ser sí o no. Lo, Ai, mare, lo típico, sí o no, val? O sigui, vale. sí o no, val? Uh -huh. Eh, la primera, poesia o narrativa? Narrativa. Vale. O sigui, una cosa o una altra, val? Sí, perquè no he trobat ni el sí ni el no, No, però narrativa. això, nervios del directo. La, la segona, eh, democràcia o teocràcia? Democràcia. Va, perfecte, aquesta era senzilla. Què més? Aquesta la tenia... E-book o llibre físic? Huele a libro, huele a libro. Molt bé. Huele a libro. Huele a libro. Molt bé. Pack ideològic o una miqueta de cada? Que trampós. Una miqueta de cada i no és una única paraula. Molt bé, molt bé. Aquesta ha sigut una miqueta de trampeta, perdona. I ja la última.
Poesia romàntica o poesia realista? Ostres, és que jo no sóc poeta. Però No sóc consumeixes poeta, no. poesia Realista. realista. Va, estic d'acord. O sigui, jo vaig començar a fer poesia de ben jove. Ui, que mal em sona això. Hi De... havia un temps en el que... Jo tenia més cabell, sí, sí. Vale. Doncs, molt bé, Esther. Moltes gràcies per venir. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies per haver-me Sí, convidat, he estat molt bé. a la pròxima m'agradaria tornar a comptar amb tu, però Mhm. únicament per parlar del llibre, per poder Sens fer-te dubte, quan per vulguis. poder fer-te una ressenya in situ, d'acord? Sempre que vulguis parlaré del meu llibre. I jo comentar-te que tinc un altre programa que el pujo els divendres, que es diu Històries a l'oïdo, que són audiollibres, val? Narrats per mi, ara estic narrant 12 asaltos, que és la meva, val? Com l'editorial va quebrar de 12 asaltos, Mm. l'estic narrant cada divendres un capítol, més que res perquè estic ja amb la segona part i m'agradaria, doncs, reeditar-lo, no? Tu em dones Sí. permís de que pugui parlar, no el narraré, però sí que parlaré, faré 5 cèntims del llibre. Sí, home, I et parlar faré, del tema. faré Una un... altra cosa és que fins al final i diguis, i acaba així. No, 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 però sí que et faré una ressenya, val, en aquest programa, quan acabi de narrar 12 saltos, te faré una ressenya i ho lligaré amb el pròxim cafè. I tant que sí. Jo Perfecte. encantada. Molt bé. Doncs ha sigut un plaer, de debò, ha sigut un plaer enorme poder comptar amb tu en el primer programa de Lo que dura un cafè en català. Moltes gràcies per haver vingut, moltes gràcies per el teu temps, moltes gràcies per tot en general, perquè és una alegria Gràcies per que tot en general. accediu a parlar, sobretot que puguis parlar lliurement, que t'hagis sentit còmode, Sí, sens dubte. que t'hagis sentit bé i bueno, sobretot que això, que no ens cohibim a parlar, que podem tenir opinions adverses, que jo tinc opinions adverses, però letxes, això no s'ha de perdre. El proper dia parlem de la dona a la literatura. Oh, m'agrada, m'agrada molt aquest tema. Doncs res, t'envio una forta abraçada des de la distància, ens veiem aviat i moltíssimes gràcies per tot. Gràcies. Adeu.